el que ens quedava dels targetons de dibuixar una animació. Ja m'he preparat en un costat els targetons, a l'Scratch a l'altre, tenim dues pantalles, si veieu. Aquí tenim una barra d'eines, una barra de direcció i aquí l'altra. Llavors ens quedava fer la granota. Us vaig explicar personatges que hi havia personatges que ja tenien diferents vestits i ja es movien, i hi havia personatges que només en tenien un. Aquest és el cas de la granota, però com veieu aquí tenim dues granotes, una que mira endavant i la llengua és estirada i una que mira baix i la llengua és curta. I aquí, aquesta granota l'hem fet a partir d'aquesta. I ara ho farem nosaltres a l'Scratch. Baixarem una miqueta i ens posa tot el que hem de fer. En primer lloc trobarem l'Scratch, que no necessitem en aquests moments, i ens anem a triar un personatge i anem a buscar la granota. Tenim dues maneres de fer-ho. Ens podem anar a animals i buscar-la, o si sabem el nom, si fico aquí Frog, ja em sortirà directe. Ja tinc la granota escollida i ara em diu que me'n vagi a la pestanya de vestits. La pestanya de vestits està aquí al costat de la pestanya de codi. Vaig a vestits i em diu fes clic al botó dret per duplicar-ho. Doncs em poso sobre la Frog aquí, botó dret del ratolí i duplica. I ja tinc una rèplica exacta de la granota. Tinc granota i granota 2. Ara hauries de tenir dos vestits idèntics. Exacte, és el que acabem de dir. Clica un vestit per seleccionar-lo i edita'l. Doncs ens anirem a la Frog 2 i l'editarem. Farem tot això que ens està explicant aquí. Amb l'eina selecciona, aquí això són les eines. Tenim selecciona, que si ens hi fiquem una estona surt el nom, redibuixa, pinzell, goma d'esborrar, omplir, per si volem omplir una part grossa d'un dibuix, posar-hi text, que això en algun dels targetons ens serà molt necessari, ficar text, fer una línia, fer un cercle o fer un rectangle o un quadrat. Molt bé. Doncs ens n'anem a selecciona, aquesta eina d'aquí que ja està seleccionada, i seleccionarem la llengua. Seleccionem la llengua i ara ja la podem encongir. Veieu per aquí? La puc estirar o la puc encongir? L'encongirem així. D'acord? I ara ens diu que mou l'àncora per arrotar un objecte que hagi seleccionat els ulls, no? Ens aproparem una miqueta, que ens anirà més bé per veure-ho. Veieu aquí els ulls de la granota? Si amb l'eina selecciono l'ull, tot sencer, si m'hi fico aquí dintre, a veure, perfecte. Em deixarà per aquestes dues fletxetes la rotació. Faig una rotació, d'acord? I ara ja tinc una granota amb la llengua curta i que mira cap a baix. Sí? Ara ja hem fet tot el que ens deia el targetó de preparar l'animació i de canviar l'aspecte d'aquesta granota. I ja tenim dos vestits per la granota. I ens diu, per què no afegim aquest codi? Perquè així la granota es mourà. Doncs ara me'n torno al codi amb el personatge seleccionat de la Frog i ficarem, quan es cliqui aquest personatge, següent vestit, espera 0,5 segons i següent vestit. Mira, com que l'espera el tinc aquí, ja me'l col·loco. Aspecte, el següent vestit està aspecte, aquí següent vestit, espera 0,5, que ens ha dit aquí. Recordeu que és un punt, que no és un 0, és un 0,5. I ara un altre cop següent vestit. I ara farem clic a aquest personatge. Heu vist què ha fet? Aquí li podem fer 1000 coses, li podem afegir un so, podem fer que quan faci clic també salti, podem fer moltes coses. Ja està, fes clic a la bandera verda per començar. Tindria el projecte acabat, ficaríem el títol i el compartiríem, o podem donar-li una miqueta més, una voltecita de tuerca. Li podem encara afegir alguna coseta més. Torno a anar a vestits i el que faré serà un tercer vestit. Duplico la granota i ara tinc dos Frogs 2. És la mateixa, Frog 2, Frog 3. I modificaré la Frog, aquesta. Seleccionaré aquí, li mourem el braç i farem que amb els braços ens saludi.
la llengua no només la farem llarga, sinó que també anirà cap amunt. I veieu que se m'ha desplaçat? Doncs la recol·loco, la puc moure. Just aquí, perfecte. I ara aquests ullets miraran cap amunt. Imagineu-vos que he vist una mosca. Doncs mira, si he vist una mosca... Més amunt i per arriba. Així. Ara tinc un tercer vestit, sí? Me'n vaig un altre cop al codi i en el codi li tornarem a posar espera 0.5, d'acord? Perquè si no farà una cosa estranya. Espera 0.5 i ficarem repeteix 10 vegades, o podríem ficar repeteix per sempre. Quan es cliqui aquest personatge repeteix 10 vegades això. Llavors farà següent vestit, s'esperarà 0.5, següent vestit, s'esperarà 0.5 i ho repetirà. Cliquem, a veure què passa. Doncs ja ho tenim. Ja tenim la frog, la granota, repetint el codi. La diferència és que hem afegit un 0.5 i un repeteix. Si no li fiqués aquest 0.5 ja veuríeu què passa. Per provar, Mireu què li passa. Veieu que té com un lapsus? Tic, tic, patap, tic, tic. Amb el 0.5 aquest evitem que passi això. I bé, amb aquest tutorial de com fer els canvis de vestits donaríem per fet la granota i jo us animo que torneu a revisar el tutorial de personatges que us vaig fer perquè us explico l'eina Redibuixa, aquesta d'aquí, que és per moure els nodes i canviar el dibuix. Ai, els nodes no. Si pico així, amb l'eina de selecciona, imagineu-vos, vull fer-ho aquí, amb l'eina de selecciono i, per exemple, podria fer-li canviar el dibuix. Sí? I ara ja li he canviat el dibuix a la granota. No m'interessa guardar-ho, puc esborrar-ho tirant endarrere. Ai, m'he equivocat, doncs tiro enrere i ja està. I això que us animo a que aneu al tutorial de personatges, que aquesta eina està una miqueta més explicada. Per acabar, li poso un nom, li poso granota, el meu nom i la meva classe, perquè així sabrem qui és. I què ens faltaria fer? Comparteix i en la finestra del comparteix hi ha les instruccions i les notes d'informació. I a instruccions posaríem què has de fer. Què havíem de fer aquí? Havíem de clicar la bandera verda? Havíem de clicar alguna fletxa? No, hem de fer clic al personatge. Clic al personatge o clic a la granota i veuràs com es mou, com canvia el vestit, com canvia. Així ens descobriran què canvia. I aquí la gent em pot comentar, em poden ficar favoritos, em poden donar cors, poden redissenyar-ho i aquí quantes visualitzacions té. Un cop m'heu fet això, recordeu copiar, enganxar i enviar-ho. Doncs fins aquí el tutorial de la granota de dibuixar una animació dels targetons en català. Ja ho sabeu, scratchcatalà.com. Adéu!